En aquesta pràctica mesurarem la força electromotriu que es genera en una bobina degut a la variació del camp magnètic respecte al temps i per fer-ho farem servir el nostre equip experimental. D'una part tenim el suport amb tres bobines diferents i cada una és que un nombre d'espires diferent. La primera és de 15, una altra de 30 i una altra de 45. Després d'això ho connectarem en aquesta caixa d'aquí amb els seus connectors on hi ha una placa d'Arduino i un circuit per protegir el mòbil d'un sobrevoltatge i corregir la corrent. I després d'aquí ho connectarem al mòbil i Arduino el que farà és convertir aquesta senyal analògica en una senyal digital binària perquè la pugui llegir el mòbil. I amb el mòbil el que podrem veure és el pic que es genera i a la vegada podrem guardar aquestes dades en un arxiu CSV que després podrem tractar amb l'Excel. Llavors fem la connexió. Primer connectaré la bobina de 45. Després connectem Arduino amb el mòbil. Aquí veiem que quan la connexió és satisfactòria s'encén una llum verda. Llavors obrim l'aplicació RoboRemo, li donem a menú, connect, USB i després on posa select baud rate hem de posar a 11.52.00 i apretem un dos vegades, és important. Llavors veurem que la senyal es mou, el que està ensenyant és una miqueta de soroll però es veu clarament. En cas de que no estigués connectat correctament i no es mogués, sí que podríem revisar les connexions. Llavors aquí tenim 5 tubs diferents que van des de 20 cm fins a 1 metre per donar una velocitat diferent a l'imant. L'imant té dos fletxes perquè té els pols magnètics. Llavors, és important tirar-lo sempre amb les fletxes a la mateixa direcció, per lògica cap a baix, però si és cap a dalt no importa. En cas de que no ho fem així, després quan obtinguem les senyals, unes seran oposades a les altres i quan fem una mitja se'n restaran. Llavors, una tècnica és que un company apreti el botó de on per realitzar la senyal i off per parada i així, mentre l'altre company va tirant l'imant, l'imant ha de caure a la caixa perquè no es trenqui si toca el terra. Una altra cosa molt important és que abans de generar les senyals al programa hem de seleccionar on guardar els arxius. A diferència dels altres programes, els arxius no es guarden una vegada s'han generat, sinó que tu generes un arxiu i a partir d'aquí, quan apretes on, va guardant totes les dades sobre aquest arxiu. Llavors, hem de fer clic al menú, Edit User Interface, UI, després seleccionem el gràfic. Hem de tenir molt de cuidado perquè quan estem en Edit UI podem borrar el gràfic, llavors tindrem un problema. Aquí anem a l'Octofile, li donem a Browse, New, i generem l'arxiu amb les dades, amb el nom que posa la pràctica, en què et posarem exemple. Li donem a OK, i ara anem a menú, d'on t'he dit UI, i a partir d'ara ja comença a gravar les dades. Llavors, si tirem l'imant, podrem observar les senyals. La senyal serà diferent si la tirem amb 45 espires que amb 30 o amb 15, perquè hem vist que és proporcional. Llavors el que farem és tirem 5 vegades l'imant per cada tub. Llavors, aquí apretem el de 40 i el mateix, tirem 5 vegades l'imant. Vale? Llavors canviem tots els tubs i l'ordre és amb l'espira de 45 hem de tirar tots els tubs 5 vegades i amb les altres dues espires només amb el tub d'un metre.